Ara veurem què són els acords. Els acords és quan sonen 3 o més notes a la vegada. Nosaltres el que estudiarem avui són el que s'anomenen acords tríades, acords que únicament tenen 3 notes. N'hi ha de 4, de 5, etc. Però nosaltres estudiarem els acords tríades. Com veieu, els acords tríades tenen 3 notes i la nota més important d'aquest acord és la que és més greu. Per això, aquesta nota rep el nom de fonamental. És la que fonamenta tot l'acord. La nota del mig es diu tercera. I es diu tercera per l'interval que genera entre la fonamental i la tercera. Si fixem-nos aquí l'exemple, tenim do, re, mi. La nota del mig és un interval de tercera. I la nota superior es diu cinquena. I la cinquena és perquè entre la fonamental i aquesta nota hi ha un interval de cinquena. Bé, els acords els podem analitzar de molts tipus, però nosaltres veurem els acords majors i els acords menors. Per poder-nos analitzar, ho podem analitzar de dues maneres. Una de forma auditiva, això és un acord major, i això seria un acord menor. Per analitzar els acords que ens trobem, hem de tindre en compte dues coses. Primera, que la nota més greu, és a dir, la fonamental, ens diu de quin acord estem parlant. En aquest exemple, veiem que és un acord de re fa la, veiem que la nota més greu és re, doncs serà un acord de re. I ara hauríem de saber analitzar de quin mode és, si és mode major o mode menor. Tot això estava relacionat amb els intervals que hi ha entre les notes. Quin és l'interval que hi ha entre la fonamental i la tercera i quin és l'interval que hi ha entre la fonamental i la cinquena. Els acords que anirem veient ara, tots tindran entre la fonamental i la cinquena seran intervals justos, és a dir, que no tindran cap problema. Què varia si és un acord major o menor? Varia quin tipus d'interval és entre la fonamental, que és la nota més greu, i la nota del mig. Aquí en l'exemple, fixem-nos, entre re i fa és un interval de tercera, que de re a mi hi ha un to i que de mi a fa hi ha mig to. És a dir, que de re a fa es genera un interval d'un to i mig. Això fa que aquest acord de re sigui menor. Per què? Perquè l'interval entre la fonamental i la tercera és menor. Fixem-nos al costat de sol a si bemol. De sol a la hi ha un to, de la a si bemol i a mig to. Recordeu-vos que el bemol abaixava mig to. Sí? Hi ha un to i mig, seria menor. En el cas dels majors, passa exactament el mateix. Entre la fonamental i la cinquena és una cinquena justa, que això us ho posaré fàcil per no complicar-vos la vida ara. I entre la fonamental i la tercera hi ha d'haver un interval de tercera major, és a dir, un interval que tingui 2 tons. A l'exemple, si ens fixem de do a mi, do, re, mi, tercera, de do a re hi ha un to i de re a mi hi ha un to. Llavors, com que és una tercera que té 2 tons, veurem que és una tercera major. O sigui, l'exemple que tenim aquí de do, mi, sol, podem dir que és un acord de do major, perquè la fonamental és do, i l'interval entre la fonamental i la tercera és una tercera major.